senyora Garrigues, gràcies per canviar el sentit del vot. Espero que hagi sigut per el nostre al·legat, per el compromís. Bueno, senyora Garrigues, jo també la vull. Vull manifestar una qüestió. Tots tenim clar que en el reglament el que es diu és que el que farà el conveni serà la Junta de Govern local, però hem de tindre una cosa ben clara, i és que, a diferència de la situació anterior, en la qual uno no s'enterava de res, encara que la senyora Garrigues diga que no tinc raó en el que dic, però jo crec que sí, així no s'enterava ningú, anava a dir ni Déu, però ningú. El tema és que ara mateix, si hi ha un incompliment, va ser més que evident, perquè en la comissió se dirà una cosa i a la Junta de Govern local una altra. Vull dir, si incomplim, si no complim els nostres compromisos, va estar claríssim. Abans no havia compromisos, no havia incompliment i no havia res de res. Però agrair-los a tots els grups municipals que van a votar a favor, perquè res és perfecte de primeres, però crec que podrem anar fent camí a poc a poc.